governa. Els hi demanaria que fessin política agrària, sa que creguin, però que definisquin sa política agrària que volen seguir. A partir d'aquí, jo hi puc estar a favor o en contra. Defens un banc de terra gestionat per l'administració, donar-se a un pagès que té una iniciativa. Estem fent pa, bases de pizza, arròs de la terra. Primer perdran la producció, que tirarem un insecticida, això ho tinc claríssim. L'explotació amb energies netes, això sí que ho tinc dins el cap. Jo dic que un dia ho aconseguiré, no sé quan. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Les coses que ha anat fent el govern amb els acords de custòdia, que fa 20 anys eren impensables.